Hola a tots, soc l'Elisa i soc autista, així que aquí parlem d'autisme. Avui és un dia especial perquè demà començo a la universitat de Vic. I per molt que estigui contenta, estic també molt nerviosa perquè com a bona autista que soc, els canvis no són el meu passatemps preferit. Així que estic fent el camí per evitar que ja el primer dia tingui problemes, que és el que volem evitar. Ja prou complicat és tot com per a sobre afegir-li problemes del camí. Bé, estic arribant ja a la Universitat de Vic. Desitgeu-me moltíssima sort. Us vaig informant. El meu primer dia d'universitat. Sí, he repetit 300 vegades la ruta per trobar la millor forma per arribar fins aquí. M'he fet una llista de Spotify i ara mateix són les 8:44 amb 55 segons, 56, 57, 58, 59, 8:45. Ara, no m'agrada arribar ni molt tard ni molt d'hora. Ja sé que pensareu que sóc una friki, però benvinguts al meu món. Perdona, on és la sala d'actes? Mira, doncs allà a la dreta. Vale, merci. De res. Em dic Lisa. Vale, encantada, jo Júlia. Benvingudes, benvinguts. En primer lloc, us vull donar les gràcies Ho deu dir igual cada any? I el cabell? El porta expressament de to càlid com el cartell de la Avui és un UBIC? gran dia. Buah, Un dia en que el que jefa! encetem el que serà El primer dia hi va vostre plena de futur pèls de gat. professional. Quines ganes de No us vull treure-li. enganyar que Què haurem de fa? treballar Li fort. pica l'orella? Haureu de posar Ah, no, moltes hores, s'està traient perquè- cera. perquè LOL! d'alguna manera Quina tia més guai. us pugueu anar Segur que a ella no li avisant importa el que si teniu pensin els algun demés. dubte. Els horaris de les mentories dels estudiants de segon, quan els tindrem? Aquesta informació us va ser enviada per correu electrònic el passat divendres. Quan obriran el bar d'aquí al costat, el fet nostre, que sempre està obert, per què no està obert encara? Em permets acabar? Realment, és genial tota ella. Gràcies. Perdó, està ocupat? Com? Uau, que complicat, no? Segur que sou intel·ligents. Jo em dic Lisa, faig mecatrònica. Sí? Mira, aquelles fan química i aquesta és biotec. Sí? Us ho prometo. Quines? Em dic Lisa, faig mecatrònica. Adéu, Petit? Mitjà? Em densa. Masking, camuflatge social que consisteix en posar-se una màscara per adaptar la conducta a lo socialment esperat. Us semblarà molt guai, però és esgotador. Hola, em dic Lisa. Marc. Marc. Sí, Marc. Quines ganes de començar, oi? Marc. Una cosa que havia estat pensant que podríem organitzar alguna activitat o alguna cosa en grup per conèixer-nos millor. Doncs mira, l'únic que hauries de fer ara és donar-me el teu correu o el teu telèfon i així podríem organitzar un doodle. Somriu amb dents. I què és la mecatrònica? Conté la disciplina de la mecànica, conté la disciplina de l'electrònica
i conté la disciplina de l'informàtica i la part de control. Buah, pensava que mai arribaria el dia. La primera classe de mecatrònica. Mama, arriba la meva companya d'habitació, t'he de deixar. I com es diu? No ho sé, no la conec. Segur que no prefereixes una habitació per tu sola? No, mama, vull estar amb gent. Si vols, demà truco a la residència. No, mama, he de marxar. Adéu. Demà la reunió a la mateixa hora, doncs. Aquesta és la 32? Sí, Doncs crec que hi ha hagut un problema perquè aquesta és la meva habitació. crec que és la nostra. Companyes! M'he agafat aquesta part de l'habitació, la volia decorar. T'importa? No, tot bé, prefereixo la finestra.